podeu passar? Bona tarda. Hola. No podeu passar pel matí? El matí se'ns fa una mica difícil. És la tieta. Ja es veu. Ell és no reunions de matins, ara està fent recados, si no us el trucaria. No, estem explicant una mica com volem construir un nou país, d'on còpia, i com la independència és la nostra oportunitat, el qual creiem fermament perquè estem farts de l'expoli que ens foten, dels 16.000 milions anuals, i a sobre ens discuteixen la llengua, els horaris del comerç, les lleis que permeten això. Estic amb vosaltres. I per tant, doncs, bueno, volíem venir a parlar amb vosaltres perquè sou un referent al barri des de fa molt de temps. Doncs ho sento molt. No, esteu per aquí, ja acabeu, perquè us diria poder a les 9 hi serà.